Jo crec que veure un periodista que fa les maletes i se'n va d'un lloc perquè no pot dir les coses pel seu nom, perquè si ho fa el poden enviar a la presó, o veure que una persona no pot sortir al carrer a dir no a la guerra, és tan tràgic que hem de ser molt conscients de tot el que ens jugam. Te preocupa, dius, i si tornem enrere i arriba això en el meu país, què farem llavors? Hola, jo sóc Neus Alvis, vaig néixer a Pollença, a Mallorca, vaig anar a estudiar a Barcelona, som llicenciada en Ciències de la Comunicació i Ciències Polítiques, som periodista i faig feina a IB3 Televisió. Jo sóc Nolga Zaginei, vaig néixer a Ucraïna, a Kiev, i duc ja 20 anys aquí a Mallorca. Soc llicenciada en Relacions Internacionals. Encara tinc part de la família allà i altres ciutats d'Ucraïna també, i estem intentant treure la família a poc a poc i esperant també que pot passar. Jo crec que cada vegada està costant més assumir que hi hagi persones que pensin distint a tu o que tinguin una opinió diferent al que tu penses, no? Perquè ni tan sols segurament mos escoltam. Perquè un explica el que sent i com ho veu, i l'altre només està esperant un segon de silenci per començar a parlar a ell, pràcticament sense haver-lo escoltat. Poder contar tot tal i com ho veus, jo crec que és essencial, i escoltar totes les opinions possibles, encara que no ens agradin. Si ens escoltàssim més, segurament hi hauria més vegades que canviaríem d'opinió, no? O que matitzaríem més el nostre punt de partida inicial. Jo crec que ens escolta massa poc. Aquí, a Espanya, han sabut que és la llibertat de premsa i la llibertat d'expressió durant una dictadura, no? És una cosa que hem de defensar amb totes les nostres forces per, com tu has dit, no tornar enrere, no tornar a un lloc on ja hem viscut aquesta la falta d'aquestes llibertats. El que està en risc és molt, i un es demana què passa amb les persones que tenen tanta por a la llibertat d'expressió i sobretot a la llibertat de premsa. Sempre m'he demanat els que censuren, per què censuren? Perquè tenen por realment que se sàpiga exactament el que està passant. Tenen por a que sapiguem quina és la veritat. Avui en dia jo crec que països on ja estem tan acostumats a tenir la llibertat d'expressió, ho tenim tan assumit i tan regalat que no mos n'adam compte de pot ser el preu que han hagut de pagar abans els nostres antepassats per nosaltres tenir això avui en dia. El repte que tenim ara davant, amb tot el que està passant, és tan gran, de cop ens han duit una bufetada de realitat tan gran, que de cop hem vist que tenim molt, però també hem vist que pot ser més fàcil del que pensàvem perdre-ho, no? Exactament. En el final, el poble que té el poder d'informar-se, d'expressar la seva opinió, és un poble molt més fort que no aquells que no saben realment el que fa el seu govern. I per això la informació és un utensili que pot aturar o pot començar una guerra.